Brots de ràbia raonada viuen a la meva ment. Coherència conseqüent, em pujo a la onada de la contracorrent, que no s'aturi la fornada. Són fets que porta el vent, just quan neix l'alba de la sang. Continua latent per les nostres venes. Corren lluites passades, corren lluites oblidades pel poder, soterrades en museus, mostrades com trofeus. Són riuades d'Afrodites i Zeus, vivint encadenades a les presons, els hereus de la traïció, la transició, hiena o voltor, crim sense perdó, indispensable condició per pujar l'esglaó. No oblidem la lluita dels antics combatents, esforços i laments. L'Assemblea de Joves del Poble Nou som un col·lectiu que neix el 2002 fruit de la necessitat d'un grup de joves que va creure oportú organitzar-se per tal de pensar, discutir, debatre i sobretot actuar en un moment, en un context on el 22 es projectava al si del Poble Nou i amb les seves conseqüències que portava implícites. Un pla urbanístic que va afectar brutalment el barri a nivell del patrimoni històric com del teixit associatiu, que cercava principalment les necessitats d'immobiliàries i multinacionals, sense tenir en compte, en canvi, els interessos del veïnat. Des de llavors, per l'Assemblea ha estat una prioritat participar del teixit associatiu del barri. Així ha estat, vam partir d'un centre social ocupat com era l'Icària i en la nostra història hem anat participant d'altres ateneus com l'Ateneu Popular Octubre, el Casal Independentista del Poble Nou o el Centre Social Ocupat La Teixidora. Apostem pel socialisme com a via per arribar a un model de societat més just, on no es basi en l'explotació de l'home per l'home com el model imperant actualment. Per tant, entenem que els pobles tenen dret a determinar lliurement el seu futur i, per tant, entenem que els països catalans, com a nació oprimida pels estats espanyol i francès, han de poder decidir quin és el seu futur, amb llibertat i sense coaccions. Volem generar un model de relacions personals igualitàries i justes. Un model de relacions personals on la violència familiar, on la discriminació per motius d'opció sexual o de tendència no siguin el pa de cada dia dels nostres joves. Volem generar un model de societat on les relacions personals es basin en el respecte i la igualtat. Per tal de difondre les nostres idees i activitats, ens farem de pancartes, cartells i murals. A més, amb una certa assiduïtat, realitzem xerrades, concerts o passis de vídeo. Per altra banda, participem a les festes majors, tant a les de maig, realitzant el concert del Rebel de maig l'any 2006, com a les festes majors de setembre, on participem activament com a col·lectiu, intentant crear una alternativa al barri. Com a Assemblea de Joves del Poble Nou, el nostre àmbit d'actuació és el barri del Poble Nou. Però entenem com una responsabilitat treballar amb la resta d'assemblees de joves locals d'arreu dels països catalans, per a poder així vertebrar una resposta al sistema actual. Per això l'Assemblea forma part de la CAGE, la Coordinadora d'Assemblees de Joves de l'Esquerra Independentista, que forma part de la sectorial juvenil de tot un moviment sociopolític, l'Esquerra Independentista, que lluita per la independència, el socialisme contra el patriarcat i per al reconeixement del marc nacional dels països catalans. 1905, esclata la revolta a l'Europa de l'Est, el futur es preveu funest, l'imperi zarista ja tremola i el monarca busca recer, però no li queda gaire estona. Caurà sota l'acer, la lluita que es descriu va ser el motiu de la discòrdia, com segur que pressentiu, la banca avança decisòria, el capital derroca el noble amb el recolzament del poble, però aquest últim no en té prou, només reclama el seu sou. 1917, esclata la revolta, emergeix a Petrograd, una gran convocatòria. El poble aixeca un clam i determinarà la història, propagant contra poder, marcant la línia divisòria. Explotats i explotadors, si no em falla la memòria. El burgès ha estat empès a ser més com els obrers. Les persones passaven fam quan depenien dels zaristes. La diferència no era gran quan manaven capitalistes. Exèrcits blancs, exèrcits blaus, exèrcit roig, aixequen pals amb estandards. Entre l'espasa i la paret afronten l'hora de la gran batalla. A l'Eia, Jacta Est, ja vola la metralla. Només gràcies a moltes morts arribaran a la victòria. Aquestes rimes són contraforts perquè no enderroquin la memòria. Recordeu aquesta història, penseu en el no combat. Encengueu aquell esperit, doncs no pot perdre's en oblit, encara que alguns s'hi han esmerçat. Destapem l'arca dels records, milers d'amors recordem, per ells i pels vius que vindran, lluitarem.
José per a Nova York a buscar una nova història.